Hola, bon dia, com esteu? Espero que molt bé. Avui us presento un vídeo de Portal d'Història amb el títol Les formes de relleu, per ajudar els alumnes que esteu fent l'ESO i que us toca estudiar aquest tema. Espero que us ajudi, o com a mínim que no us molesti gaire. En fi, res, si us sembla, anem a començar. Com sabeu, el nostre planeta no és una bola llisa, uniforme, plana. Al contrari, la superfície de la Terra està plena d'accidents i de formes molt variades. Planes, muntanyes, rius, penínsules, caps... Les coneixes totes? Sincerament, jo tampoc. Però amb aquest vídeo intentarem aprendre-les, d'acord? Doncs, si us sembla, anem a començar. Bé, una forma de relleu molt coneguda i molt important són les illes. Una illa és una part de terra totalment envoltada d'aigua per tots els seus cantons. Ja sigui al mig d'un oceà, d'un mar, al mig d'un riu, en un llac, val? Una porció de terra que emergeix de l'aigua i que està envoltada, doncs això, d'aigua per tots els seus cantons. Veiem alguns exemples. Mireu, aquí a la vostra esquerra tenim una illa força propera i que potser coneixeu, Mallorca. Veieu? Tant pel nord com pel sud, com per l'est com per l'oest, està envoltada per les aigües de la mar Mediterrània. Estem, per tant, sense cap dubte, davant d'una illa. Hi ha illes molt grans, com Austràlia, o com, per exemple, la que teniu a la part dreta, Groenlàndia, que és la illa més gran del món, amb més de 2,5 milions de quilòmetres quadrats, és a dir, gairebé 5 vegades la península Ibèrica. Realment és una gran illa. I un arxipèlag, facilíssim, és un conjunt d'illes que estan prou properes l'una a l'altra com per considerar-se un conjunt. Aquí tenim, per exemple, a la vostra esquerra, l'arxipèlag japonès, que formen un país, que es diu el Japó. Fixeu-vos que hi ha una illa més gran, central, que és on està la capital de l'estat, Tòquio, però hi ha altres illes grans també. Per exemple, mireu al nord, Hokkaido. Hi ha també altres illes mitjanes i moltes illes petitones. Totes plegades, totes juntes, formen un arxipèlag. Un altre arxipèlag famós, conegut i més proper per nosaltres és l'arxipèlag de les Balears. Recordeu que parlàvem fa una estona de Mallorca? Doncs Mallorca és la illa més gran d'aquest arxipèlag, però veieu que té altres illes importants, com per exemple Menorca, al nord, Eivissa, al sud, o Formentera, o Cabrera, totes juntes, l'arxipèlag de les Balears. I una península. Doncs si una illa és una part de terra envoltada d'aigua per totes les seves parts, una península està envoltada de terra per moltes de les seves parts, excepte per una, així de fàcil. Mireu, aquí tenim una península, aquesta llengua de terra que es projecta cap al mar des del continent. Això seria la península. Però a part aquesta part d'aquí està unida al continent, és a dir, a una àrea de terra molt més gran, a una unitat de terra molt més gran. Aquesta parcel·la, aquest pas, és un istme, que s'escriu, com veieu aquí, amb una I, una S, una T, una M i una E. Península, istme. D'acord? La península que hem vist abans, l'exemple, era una península bastant petita. Però les que hi ha aquí en el mapa, en aquesta il·lustració, són molt grosses. Per exemple, la península Ibèrica. Veieu que és una gran península al sud d'Europa, a la qual vivim nosaltres, i que aquí hi ha, bueno, encara que realment per ser un istme és molt gran això, eh? Aquesta part
que uneix la península amb la resta del continent europeu són els Pirineus. Aquí en aquesta il·lustració en tenim diverses de penínsules. Això és Mèxic, això que veieu aquí, i aquí tenim una península allargada que sembla un fuet, és la península de la Baixa Califòrnia. I aquí tenim una altra península molt gran, famosa per les restes arqueològiques i pel turisme, perquè té unes platges molt xules, que és la península del Yucatán. I després, aquí a la vostra part dreta, tenim una altra península que surt amb freqüència a les notícies, la península de Corea. Fixeu-vos que aquí tindríem la part que l'uneix a la resta del continent asiàtic. Penínsules. Caps i estret. Anem a per ells. Què és un cap? Un cap és una massa de terra que es projecta cap al mar com una punta, com si fos la punta d'una fletxa o d'una llança. De fet, un cap és com una península, és una península. Però per la seva forma petita, apuntada, en què la part més ampla és precisament la que la uneix al continent, doncs rep aquest nom, un cap. Aquí veiem una fotografia del Cap de Creus, que tots situeu, no? Està al nord de la costa catalana. I un estret. Doncs un estret seria un canal o un braç de mar que connecta dues masses d'aigua més grans i separa dues masses de terra. Així dit, sona com un lío, oi que sí? Però si ho mirem bé, és molt fàcil. Aquí tenim Espanya, val? On comença Europa. I aquí està Marroc, on comença Àfrica. Aquí tenim la mar Mediterrània. I aquí tenim l'oceà Atlàntic. I aquí tenim l'estret de Gibraltar, aquest canal d'aigua natural que connecta la Mediterrània amb l'Atlàntic i que separa Europa d'Àfrica. Aquest és l'estret de Gibraltar, però en el món hi ha molts, molts altres estrets, l'estret de Messina, l'estret de Bering, que separen, per exemple, aquest últim, doncs, Amèrica del Nord d'Àsia, en l'oceà glacial àrtic pel nord i el Pacífic pel sud. Bé, anem ara als golfs, badies i cales. Tant un golf com una badia com una cala són entrades d'aigua del mar dins la terra, és a dir, el contrari que una península. I què diferencia un golf, una badia i una cala? Doncs les seves dimensions són més o menys el mateix. Ara, un golf és molt més gran que una badia és més gran que una cala. Fixem-nos en les il·lustracions. Comencem pel número 2. Aquí tenim la península de Florida, Estats Units, Mèxic, la península de Yucatán, aquí està l'illa de Cuba, i aquesta entrada d'aigua dins la terra, que forma una mena de cercle gairebé tancat, però que aquí connecta amb l'Atlàntic, seria el Gran Golf de Mèxic. Aquí a la fotografia número 1 veiem una forma que s'assembla una mica arrodonida d'entrada del mar a la terra, però veieu molt més petita. Es tracta d'una badia, en concret la badia de la Conxa, a Sant Sebastià, d'una extensió més mitjana. I aquí al 3 veiem doncs, també una entrada d'aigua a la costa de Catalunya, a Roses en concret, és la cala Rostella, que dona aquests colors tan macos i aquests petits paradisos on poder-se banyar amb l'aigua fresqueta a l'estiu. Espero que algú de vosaltres ho hagi gaudit aquest estiu passat o en algun altre. Golfs, badies i cales. Entrades del mar cap a la terra, més grans, mitjanes o petites. Així de fàcil. Bé, anem ara cap a les muntanyes. Una muntanya, com sabeu, és una gran elevació del terreny. Si en lloc d'una muntanya sola en tenim unes quantes que estan en forma de línia, alineades, es tracta d'una serra.
I si són unes quantes serres seguides, és una serralada. Aquí tindríem una fotografia d'una serralada, la serralada Cantàbrica. Els Pirineus també són una serralada. En canvi, si les muntanyes estan agrupades de forma no com si fos una línia, sinó que com si fos un cercle, com si les poséssim dins d'un espai que podria semblar un cercle, seria un massís. Un massís, com per exemple el de la fotografia, el massís del Montseny. Anem ara pels rius. Què és un riu? És un curs d'aigua que normalment neix a les muntanyes, fruit del desglaç, del gel i de la neu, que té un naixement, per tant, a la part més alta, i que fa un curs pel terreny, sempre buscant el camí més fàcil per arribar a desembocar al mar. Té el curs alt, que es correspon a la zona muntanyosa, el curs mitjà, que seria el més llarg, buscant sempre aquella pendent, aquell camí fàcil que us deia, i el curs baix, quan ja està a punt de trobar-se amb el mar i desemboca. Amb freqüència, en el seu curs, hi ha rius més petits que van a desembocar en aquest riu més gran. Aquests rius petits que desemboquen en un altre riu es diuen afluents. I la desembocadura és el delta. Fixeu-vos aquí, acostuma a tenir aquesta forma una mica triangular i els sediments, roques, terra, etc., fang, que el riu arrossega, es va dipositant en el delta, formant un ampli espai, a vegades amb illes o illots, que són, doncs això, aquests sediments que van acumulant-se. Aquí tenim dos exemples ben reeixits de grans deltes del món. Aquí tenim a la pasta per esquerra el delta del Nil. Fixeu-vos que és una immensa àrea, perquè imagineu-vos la de terra i sorra que arrossega el riu Nil i que es va dipositant en el mar Mediterrani formant tota aquesta àrea. M'imagino que ho localitzeu, Això d'aquí és la mar Mediterrània. Això és el Mar Roig. Això és la península del Sinaí. I això és el curs del riu Nil fins a arribar al mar. El riu Nil que dona aigua i vida a Egipte. Aquí, a la vostra dreta, tenim l'Amazones, el riu més cabalós del món, que arrossega una quantitat immensa de sediments, de fang i terra, des dels seus naixements, ho dic en plural, fins a arribar a l'Atlàntic, formant aquesta immens delta enorme que veieu aquí a la fotografia. Per cert, parlant de l'Amazones i dels afluents, això serien els principals afluents de l'Amazones. Fixeu-vos quin terreny, quin territori més ampli que ocupen. Tot aquest terreny que tenim aquí amb un color verd més intens seria la conca de l'Amazones, és a dir, el conjunt de terres que estan banyades per les aigües del riu Amazones i dels seus afluents. És una àrea immensa, Fixeu-vos que ocupa part de Brasil, Bolívia, Perú, Equador, Colòmbia, Venezuela. Val? Doncs és realment, és la conca més gran del planeta Terra. I tots aquests són els seus afluents. Tornem cap a la Terra. I veiem una vall. Què és una vall? És una zona enfonsada, més baixa, és a dir, una depressió, entre zones més elevades, normalment, evidentment, muntanyes, i que sovint té en el fons d'aquesta vall un riu, un corrent d'aigua, amb les aigües que venen de les muntanyes. Vall i muntanyes, quasi sempre van juntes. En aquest dibuix veiem algunes de les formes de relleu que hem descrit fins ara. I també hi ha alguna més, alguna paraula que potser coneixeu. Per exemple, el cim.
la part més alta d'una muntanya, o el vessant serien les, la part lateral de la muntanya, les seves baixades cap a la vall. Tenim planes. Una plana és una gran extensió de terreny, doncs més o menys plana, sense elevacions massa destacables. Si una plana està molt elevada, té una gran altitud sobre el nivell del mar, estem parlant d'un altiplà, d'acord? O un barranc, que seria una excavació profunda en el terreny, normalment produïda per l'erosió d'un corrent d'aigua. Anem a la costa. A la costa hi ha algunes d'aquestes unitats de relleu que ja les coneixeu, però algunes no les hem esmentades. La platja, per exemple. La platja seria l'espai de transició de límit entre la terra i el mar. Acostuma a ser una zona plana, o més o menys plana, amb una lleu i suau inclinació cap al mar, formada normalment per sorra o pedres, i que ens permet l'experiència tan agradable de banyar-nos. Tot el contrari seria un penya-segat, que seria un acabament abrupte de terra cap al mar, formant a vegades elevacions bastant importants, bastant impressionants fins i tot, que cauen d'una forma vertical fins al mar. Bé, en aquest altre dibuix tenim doncs, una mica un resum de moltes les coses que hem vist fins ara. Illes i arxipèlags, caps i golfs, platges, deltes, planes, serralades, valls, una miqueta el que hem vist fins ara. I encara ens quedaria per repassar les formes de relleu submarines. Però, ostres, portem ja més de 15 minuts. Ja n'hi ha prou, no? Si heu aguantat fins aquí, Déu-n'hi-do, la vostra paciència. Per tant, ho deixem, m'acomiado de vosaltres i ens veiem en un proper vídeo. Adéu!